El mes de març, a l'1 de març, vaig venir, em sembla. Vinga, que apretem pas, va, que se'ns en va la llum. Sí, no em va agradar gens, eh? Ja, no ho sé, però jo la veu bé perquè és que és clar. El què? La meva cunyada... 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 T'ho dic en un moment. Ara on està? El meu cata. A la dreta, no tot. Molt marroneta és aquesta, per dalt? Sí. Home, doncs la tenim a prop. Mira, mira. No t'enfoca bé, no? Sí, més o menys. Molt bé, ara. Molt bé, ara. Hòstia. Thank you.